en episodis anteriors... Crec que ja estic preparat perquè em presentis als teus pares. A casa meva és com estar a la Xina. El menjar, l'idioma, que si era seguir les tradicions... Jo sóc d'aquí. A veure si et veig més per la Casa Groga. Doncs clar. I amb la teva nòvia feu això del poliamor? Saps que no és una competició, no? Ja ho sé, és broma. Quan us he vist m'ha passat una cosa per dins. Tu creus que podries arribar a tenir una relació només amb mi? No. No sabia que fossis tan bona dibuixant. Hi ha moltes coses que no saps de mi. Ah, sí? Ella me baila lento, me baila pegado. En todos los bolos donde hemos tocado. Ara torno, és ma mare. Ué, mama?什么？妈，这里验出来也没有几个啊，而且我们这里很爱。今天，妈听着，我已经21岁了，我可以决定回不回家的。Estàs bé? Crec que he d'anar a casa dels meus pares. Vale, doncs acabo jo i ens veiem més tard. És que no podré sortir després. Ma mare m'està dient que vagi a casa seva a confinar-me. Confinar? Sí. Ja van tancar la copisteria fa 2 setmanes per si de cas. No, és igual. I a veure com de seguir se n'adonen que no estem tan malament com la Xina. Entre les cames tinc un tresor. Entre les cames tinc un tresor. 非常热，就是我们就上来就觉得这么漂亮，为什么把它包成那样？对，是吧？我们就是找成热点点。回来啦！哎，我跟你讲啊，现在真的要小心点。你也不是不知道你爸在国内的情况，也不知道他什么时候才能回来。这是什么？你不在的时候，正好家里没地方囤东西，就放你这儿了啊。就是完了。姐，到了。小笨蛋。哎，别，你刚刚到了，我们还不知道你没被感染。要吃点什么？我给你做去。我不。我给你准备一点。再不来菜都凉了。我和一个朋友在聊天。我们家里吃饭有吃饭的规矩。对不起啊。你这件衣服哪里来的？我和你爸爸出钱让你受教育，就让你穿这样的衣服回来。没那么夸张吧？没，永远记得你是中国人。行了，吃饭。Buenas tardes, estimados compatriotas. En el día de hoy acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España. 那个estado de alarma 什么意思啊？就是我们被关起来，关到家里面去。关起来，跟武汉一样的那个。对呀，15 días。
15天， 对啊， 15天，人在武汉关1个多月啊，15天很短呢。 y también nuestro país. La emergencia sanitaria y social generada por el coronavirus. Què? Et pensaves que això de confinar-se només ho podien fer els xinesos, no? La veritat és que encara no m'ho crec. Al final els teus pares s'hauran avançat a tothom. Genial. Només em faltava que els donessis la raó. Qui és? L'Anna. Ja he vist per Insta que quedeu molt sovint últimament. No em diguis que una poliamorosa convençuda té gelos? No, gelos no. El que passa que tot això amb l'Anna ha passat molt de pressa, no? Però que ets lliure de quedar amb qui vulguis, clar. Ja. Saps que estàs molt sexy vestida així? Amb això? Sí. Però potser ho estaries més si t'ho traiessis? Ara? Va. I si em descordo un botonet? O potser dos? Potser dos? No saps com m'agradaria estar amb tu ara. Faria petons pel coll, baixaria cap als pits i seguiria baixant. Ney, Àlex, no saps trucar a la porta? diu la mare que vagis a comprar. Ah, i que passis un moment per la botiga per veure que estigui tot ok. Tu! Què fas? Xina de merda, si no t'agrada, vés-te'n al teu país. Gilipolles! 当初移民过来，还不是为了过得自由点，少点各方面的压力。现在想想，真的有点后悔。很明显，老外都歧视中国人，他们很自以为是的。是这样啊，但有什么办法？ Però què dius? Em diràs que no, si tu mateixa ho has vist. Bueno, m'he trobat al món imbècil, però la gent no és així normalment. Mei, tia, et penses que per haver nascut aquí ja ets catalana? Hòstia, en quin planeta vius? Ja podem tenir el first certificate del català o fer-nos castellers, que ulls dels altres sempre serem immigrants. Por favor, sabéis que me molesta que habléis en catalán, que no entiendo nada. 对不起嘛，我不来再跟妹子。怎么啦？ Joder! 怎么了你？阿姨，你怎么这么不小心啊？ Com estàs? Què tal t'ha anat? Com has passat aquesta destrucció tan lenta del planeta? Ja podria ser pitjor, però t'he trobat molt a faltar, llançat petons al mar, aviam si t'arribaven. Aquest puto any, aquest puto any, aquest puto any, aquest puto any, aquest puto any. 他不过来。知道。 没，吃饭啦。你看我不怎么舒服，我还是待在房间里好了。 Julieta! Julieta! Que ens sentirà ma mare. Sí que t'has pres el paper en sèrio, no? Què fas aquí? Bueno, doncs que passava per aquí i dic... Vaig a saludar la May. Andrés? I que ja que passava a saludar,
Em pots fer un petit favor? De què es tracta? Em deixaries les claus de la Casa Groga? És una història una mica llarga. Te l'explicaré en temps, vale? Porfa. Pilla. Moltíssimes gràcies, Julieta. De res, Romeu. Per cert, m'agrada molt el teu pijama. No és un pijama. May? Bueno, que vaig pirant, vale? Vale. M'ha agradat molt veure't. Igualment. Cuida't. Igualment. May? 你刚才跟谁聊天啊？男朋友？那个朋友吗？听上去不像中国人啊。拜托。我跟你讲，我和你爸爸在你这个年差纪都不多结婚了，知道了。Us ajudo? Laia. 没。 T'he trobat tant a faltar. I jo tu. Anem al Phantom? Bueno, he d'acabar això. Us ajudo. Així acabem més ràpid i tenim més temps. Sí? Sí, soc superbona traient pintura. Això ho haurem de veure, Hola. Així treus tu pintura? Que guapa t'has posat, no? M'has alegrat el dia. Escolta, que maca la teva mare, no? Tia, no me la mencionis. Porto 2 mesos amb ella i no puc més. Súbele el volumen, la noche boca arriba. Pilla el pintalabios, prima. No hay ganas de volver a casa y como Sara Eve. Ei, calma, que tampoc ens posarem a follar aquí al mig del carrer, Mei, estàs bé? Amor, què passa? No puc més. Em sento buida. Aquests mesos a casa m'han buidat. De com sentia, de com vivia, de com vestia. A casa no puc ser com realment soc. És com si m'haguessin tornat a tancar dins l'armari. Home, no tenia ni idea. Em sap molt de greu. Escolta, ja està. Ja ha passat. Estàs amb mi. I a mi pot ser com vulguis. A l'ull em dones un petó? Se't veu relaxada, com contenta, per primer cop en tota la vida. Qui era la noia? Una amiga. Ja. Mei, que no sóc com la mare, jo. Ah, no? Doncs dones molt al pego. Vale, però és que a vegades m'he de posar de part seva. Encara em queden anys de compartir pis amb ella. Tal com estan les coses, no em podré emancipar fins als 40. A veure, que a mi m'és igual si t'agraden els tios o les ties, jo ho respecto. O sigui, no ho acabo d'entendre, però si és el que et fa feliç... Uau, ets molt modern, Ets molt modern, Què fots? Però si a sobre que et respecto i no li dic als pares que ets bollera? Saps què? No sóc bollera. Sóc bisexual i poliamorosa. I això ho hauràs d'anar acceptant. I respectant. Espero no haver-me d'esperar fins que tinguis 40 perquè ho entenguis.
Poli, què? T'estic enviant una entrevista que em va fer una amiga fa un temps, on està tot molt ben explicadet. I si no ho entens encara, ja et passaré el meu Insta. El real. El bo. Dispareu-me les preguntes que vulgueu, perquè estaré encantada de respondre. Doncs si t'ha agradat aquest capítol, atención, que vienen curvas. Hola, Andrés. Sí. I com està la... No penso parlar a la Marta. Que no cal que follem cada cop que quedem, eh? Andrés, aquests virus l'han creat aquí dins. Ens volen a tots a caseta controladets. Sí, el pa de cada dia. Uy, para, si es esa ya. chica, Para, la del no, otro no. día. Bueno, es complicado. ¿Tiene que ver algo que estés dejando la testo? Ets fan de My Goig? Doncs mira, gaudeix de tots els episodis de la sèrie al web i al nostre canal de YouTube, carinyo. Segueix-nos a Instagram per saber com continuen les trames i hi trobaràs un munt de recomanacions i continguts inèdits al programa.